7 i 53 minuts de la vesprada i passem a parlar d'altre tipus d'històries que també les podien trobar en la literatura valenciana. Sí, les trobem, de fet. Les trobem. Són les històries de true crime. Les històries més fosques, no? Històries fosques. Estan de moda, no? Estan de moda. Jo soc consumidor, però és que, de fet, veient el que passa al meu voltant, podria ser-ho inclús més. I parlant true crime, què és el true crime? Són històries de crims reals. I tot i que ara estiga en tendència, és una cosa que no ve de nou. Ja en el segle XIX, per exemple, trobàvem molts de follets on es repartien entre la població aquest tipus d'històries. I així a esta casa, Àlex, també ha arribat aquesta tendència. Tenim, des de fa uns anys, l'Hora Fosca. Quin programa, eh? Quin programa. De fet, l'Hora Fosca ja va acabar fa unes setmanes la seva quarta temporada. Són històries de crims reals valencians del segle XX, XXI. Amb bones entrevistes també per a investigar tot el que ha passat, uns bons testimonis, i a més narrat d'una manera amb molta intriga, molta intriga des del principi i que t'esclareixen moltes coses. Crims, podríem dir, de proximitat que tenim tant en format televisió a la carta i també en format podcast que podem escoltar en totes les plataformes habituals. I voldria, Àlex, que mires què t'he preparat per així esta escena, una escena del crim. Quantes voltes l'has vist, esta escena? L'he vista moltes voltes. Espero que així que només siga esta prova, ja està. Quantes vegades a casa, a l'abast d'un clic, els hem sentit forenses, investigadors, ens hem sentit moltes coses. Sí. És la prova exacta d'on ha passat el crim, de la manera on es troba aquesta persona. I com dius, això cada vegada ho tenim més fàcil a l'abast d'un clic. Tenim totes les històries de crims reals que vulguem. De fet, molta gent és la que suma aquesta tendència i té algunes rutines per tal de consumir aquest true crime. Mireu. Dani, Míriam, sou consumidors de true crime? Sí. Sí. A mi me dona prou respecte, en realitat. També estudia criminologia, aleshores es algo que m'agrada molt. Y además es fácil de ver, los capítulos vas siguiendo, te enganchas. Enganchen, ¿no? Claro, y en cualquier momento coges el móvil y te pones a ver otro capítulo y van pasando horas. Per exemple, així d'ara lo de los hermanos Menéndez, ¿no? Ay, ¿estás viendo la serie tal? Claro. Sí, lo de Asunta, lo de las niñas de Alcácer... La pregunta, de nit veu true crime o de nit no podeu abans d'anar a dormir i veure aquest tipus d'històries? Sí, yo no tengo miedo. Jo soc aquesta persona, en plan... No, jo concretament no. Ella sí, jo no. Sí, quan els xiques estan dormint. No sé, pense molt en la gent que... Les famílies, de les víctimes, de les persones que al final se está fetichizando un poquet, ¿no? Da que pensar de la sociedad de hoy en día, los crímenes que se están cometiendo... Aleshores, el veure aquestes històries i estar tot normalitzat als documentals, a les notícies, a la televisió, fa que finalment li estàs donant a aquestes persones tindre al seu abast una sèrie d'estratègies per a poder actuar així, sobretot als adolescents, la joventut. Jo he de confessar que he tingut moltes èpoques de true crime que estava prou enganxada i és que és molt interessant. És que interessant, eh? Tant com a lectura com també consumidora de sèries i documentals. La narrativa, com ens ho conten? De fet, tenim així a plató un expert que sap molt bé de com va això del true crime, Santiago Álvarez, director de Valencia Negra y también del nuevo festival Alicante True Crime. ¿Cómo estás? Buena vesprada. Buena vesprada, Santiago. Encantado de estar con vosotros. Muchas gracias. Primer de res, True Crime. ¿Per qué estem enganchats al True Crime? Pues es una buena pregunta. Es una pregunta que ahora mismo se plantean muchos. Sí. Y seguramente tiene que ver porque, igual que la ficción criminal, las novelas de novela negra, plantean un juego, pues el juego del True Crime es otro tipo de juego, que tiene una apuesta más fuerte, que sucedió de verdad, claro, ¿no? Y lo que creo que está sucediendo ahora, y es lo que pone de marcha esta moda que llamamos, es seguramente dos cuestiones. La primera es que ahora estamos retratando los crímenes que han sucedido en nuestro país, en nuestra ciudad, quizás en nuestro barrio, cosa que antes no pasaba. Y segundo, que ahora el True Crime, más que nunca, está utilizando los recursos literarios de la ficción para contarlo con intensidad, a ritmo de thriller, y también en diversas plataformas, claro. És a dir, que ara ja es domina perfectament este gènere del true crime. Mira, jo vaig a comentar-vos una cosa que justament ho he vist avui en xarxes, en una revista, que posa: psicólogos advierten que una señal de alerta que es una señal de alerta que una persona se relaje viendo series de crímenes reales. ¿Cómo veus això, Santiago? ¿Cómo ho veus? Bueno, porque, como decía, a veces pensamos en el True Crime en la pantalla, en el podcast, es decir, en un medio que no es real
como también una suerte de ficción. También contar el true crime es una especie de ficción, ¿no? Claro. Entonces, en ese juego, es un juego que nos interesa y que, de hecho, como hemos visto antes, cada vez tiene más adeptos. Sí, sí, sí. De fet, parlaves de perfils perquè coneixes molt bé el públic en els festivals. És diferent, no, el públic del true crime al que després passa a ser consumidor de novel·la negra, de ficció? Sí, sí, sin duda, porque para empezar, el consumidor de true crime no necesariamente es un público lector. Puede serlo, pero no tiene por qué serlo. Y luego, por ejemplo, en Valencia Negra, que llevamos mucho tiempo haciendo sesiones de true crime, vemos que nuestro público está pues, entre los 50 y 65 años. Y sin embargo, en Alicante True Crime, que era un festival plenamente de true crime, nos sorprendió ver un montón de gente joven, gente de entre 25 y 35 años, muchas mujeres muy interesadas por esto. Todos los blogs que hay ahora, fenómenos alrededor, también son gente de otra edad más joven. Entonces es, pues eso, otro público más que está muy bien porque se añade a la cultura y se añade a lo que es el género negro. I també molts podcasts que trobem que parlen del true crime. És el cas de la creadora del podcast Cròniques de la calle Morgue, que és Anna Mendoza, la tenim a l'altre costat de la pantalla, criminòloga de Torrent, i a més que acumula ja enguany vora 2 milions de reproduccions en el seu podcast. O sigui, tot un èxit. Bona vesprada, Anna. Hola, bona vesprada. Gràcies per convidar-me. Volem saber, Anna, quins creus que són els ingredients que fan falta per a poder parlar del true crime o, en aquest cas, fer un podcast, no?, del true crime, que és ben diferent, que només és escoltar i ja està, i clavar-se dins d'aquesta història? Jo crec que el secret és la narrativa. Lo primer de tot, perquè al final, quan tu contes una història on l'oient sols té la seva imaginació a l'hora d'imaginar-lo, perquè, clar, no té un respaldo visual, com pot passar en una pel·lícula o en una sèrie, jo crec que la forma de plantejar la història és el més fonamental. Com deia Santiago també, de fet, ho parlàvem així a la taula, que és aquesta narrativa, no?, que s'ha aconseguit també dominar aquest gènere i que, d'alguna manera, arriba a moltíssima gent. Gent com quina? Quins perfils tens? En el meu cas és meitat. Tinc un 50% homes i 50% dones. I és un poquet més jove que el que ha comentat en taula. En el meu cas és de 40-45 anys aproximadament el perfil que escolta Cròniques de la calle Morgue. I a tu, Anna, què et va portar a parlar de tots aquests temes de crims? Per què parlar d'aquest tipus de temes? Primer perquè jo soc criminòloga i és un tema que al estudiar en la carrera, pues, evidentment ja me ve aquest interès, no?, per la part de la psicologia criminal i perquè he sigut consumidora de true crime des de fa molts anys i arriba un moment que dic, jo vull fer això, jo vull contar les històries que jo conec i que me pareixen interessants i traslladar-les, no?, al públic. Anna, és important i de fet ho estem llegint ara en aquests moments, que no confundim el true crime en el periodisme de successos. Hi ha una gran diferenciació també. Clar, el periodisme s'encarrega bàsicament d'informar, no?, de lo que ha passat en... Exacte, i el true crime ja entra més en... És un mix, no? Contes la realitat perquè no te pots inventar res, però añadixes aquesta part que sí que pots trobar en una novel·la, no?, la part narrativa que parlàvem antes. I això, molt important també perquè s'ha parlat molt de l'ètica en el true crime. Com veus esta part en l'hora de contar les històries? Depèn, perquè la línia és molt fina quan pots acabar en el que se coneix, no?, l'amarillismo, no?, en el sensacionalisme. Jo intento evitar això per tots els medis i fer-ho el més sensat i el més guardant el màxim respecte principalment per les víctimes. Clar que sí. Anna Mendoza, un plaer haver-te tingut, haver-te escoltat i convidem a tota la gent que et seguisca en aquest podcast perquè sumem moltes més reproduccions i si les sumem és perquè el contingut és ben bo, el que hi ha darrere. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I continuem parlant, o sigui que m'agradaria parlar també d'aquest aspecte amb tu, Santiago, perquè, clar, estem parlant de casos reals. Estem parlant de que aquests casos envolten molta sensibilitat i també molta afecció als familiars i als sers volguts, no?, d'aquestes víctimes. Per tant, també hi ha que jugar-ho
molt bé per a no ferir aquestes sensibilitats també. Aquest paper de l'ètica que parlava Joan Milian també. Sí, aquí la palabra clave es la responsabilidad. El narrador de True Crime sabe que tiene un material sensible en las manos y es muy complicado tratarlo sin caer en ciertas tentaciones, ¿no? Entonces no hay que frivolizar, hay que mirar siempre la víctima. A veces tendemos a glorificar al asesino, cuando en realidad la víctima es la que merece esa atención, y también todo lo que sucede alrededor de un crimen, porque la familia, los amigos, etcétera, hay un terremoto que sucede cuando sucede un crimen que es realmente también un tema interesante, pero que hay que tener cuidado con Moltes vegades el True Crime també es parla d'aquest perfil de l'assassí, en este cas, i s'analitza també tot el que porta darrere, perquè és important també entendre aquesta part també de la història, no? Encara que sempre sense banalitzar aquesta mort, evidentment. Sí, claro, y por eso Otra manera de narrarlo, ¿no? En el True Crime no solamente intervienen periodistas de sucesos, sino también criminólogos, expertos de la mente criminal, y son, claro, muchas perspectivas, los narradores, hay muchas perspectivas para jugar a un mismo juego. Por eso también tiene mucho interés el True Crime, porque hay muchos actores invitados a contar la història. Correcte, que curiós, que curiós. És que només parlant d'això i debatint un poc el True Crime ens agarren ganes, no?, realment de consumir aquest tipus de continguts, i nosaltres així tenim un gran exemple de creador d'estos continguts. Moltíssimes gràcies per vindre. Continuarem, evidentment, disfrutant de tot el que feu. I, Joan, quins temes més interessants? Ja has vist en este que a voltes la realitat supera la ficció, inclús, eh? Sí, totalment. Temes interessants, en prepararem més. Clar, en prepararem més. T'espero la setmana que ve, també, per així. Espera, sí, alguna coseta prepararem. Clar que sí, que no pareu de pensar cap ací cap allà.